cardes, tio. Estàs bé? Però què és aquesta merda? No, dèiem que faríem una Nadala, no? Collons, ben maco que és. A veure, tio, i per aquesta merda m'heu fet de llevar tant d'hora? Una mica de canya, una mica d'algo, no? Jo penso el mateix, però ja vaig portar una llata l'any passat i em va dir que era massa bèstia i que no la volien fer, que havien si ens cardinien tots a la presó, jo què sé. I de què collons va? Jo, si voleu, la tinc. Parla del rei. Pues fot-li foc. Pues vinga. Era ben maco, vull dir, allò feia goig. Uah, què passa amb el Rafael? I Rafael, per si allò era una merda. Home, tio, ja, però no sé, és que entre poc i massa, vols dir que no ens estem passant una miqueta? No ho veieu, que té por d'anar a la presó? Home, és que sóc un carmelet. Bueno, me cago en Déu, ja hi som una altra vegada, amb la puta lletra als collons, però si tampoc diem res de l'altre món. Què, diem putos borbons? Hòstia, insultar no és delicte, no? Aviam, a més, ja s'entén que el que critiquem és la institució. Una mica de llibertat d'expressió, no? A mi el que foti aquell senyor o deixi de fer, me la pela, però que s'ho pagui de la butxaca, perquè el que toca als collons és que els quartos que s'està gastant a Aràbia Saudí són tots els nostres impostos! Ei, tranquil. Oh, bueno, demanem una persona de seny, no?, amb la bateria. Eh? Pues que l'en té raó, no sé, la fiscalia, algun Déu... Home, clar, és que la fiscalia... Bueno, la fiscalia. Oh, bueno, la fiscalia, la fiscalia. La fiscalia pot menjar-me els collons. Com tan humà tan colla de menys cabrons. Tan canat que sent el seu agafant por. Per això us dedico aquesta trista cançó. Puto burbó, puto burbó. I si per dir-ho jo he d'anar a la presó. Que no t'està. Siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Tu, algú em portarà el banc, no? Tenim emoció!